Bona tarda a tothom. Senyores i senyors, benvinguts al Parlament de Catalunya. Ara fa 26 anys, l'any 1990, l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista de malalties mentals. 26 anys són molts, però en realitat no en són tants. La transfòbia encara era considerada un trastorn de la identitat sexual fins fa tres anys. Ara, però, ja no forma part de la llista de diagnòstic internacional de malalties mentals. Però en la societat, la tria de l'opció sexual de cadascú de nosaltres encara es veu menys tinguda, qüestionada i violentada en massa ocasions i a extrems exagerats, per part de ciutadans, per part de grups ideològics i per part també de governs i de lleis que vulneren els drets més fonamentals dels seus pobles. Per això, el Parlament de Catalunya, en representació de la societat catalana, una societat que se sap democràtica i plural, commemora amb aquest acte institucional el Dia Mundial contra l'Homofòbia, la Lesbofòbia, la Bifòbia i la Transfòbia. Acte que iniciem amb la lectura de la Declaració Institucional del Parlament a càrrec del president de la Comissió d'Igualtat de les Persones, l'honorable senyor Sergio Sanz Jiménez. Hola, bona tarda i gràcies. Des de que el 1990 l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista de trastorns sexuals, es va adoptar la data del 17 de maig com a dia internacional de la lluita contra l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. El Parlament de Catalunya, de nou, s'adhereix a aquesta jornada, que recorda que cal donar resposta a tota situació de discriminació, d'injustícia i de violència envers les persones per llur identitat de gènere o llurs orientacions sexuals i efectives. Els principis d'equitat i de no discriminació són elements fonamentals dels drets humans i així ho recull la llei 11-2014 del 10 d'octubre per a garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per a erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. El Parlament de Catalunya expressa la seva voluntat que es desplegui aquesta llei en tot el seu abast per a erradicar qualsevol situació de discriminació i assegurar que la diversitat sexual i afectiva es pugui viure en plena llibertat. El Parlament de Catalunya expressa el rebuig a qualsevol discriminació i violència per raó d'identitat o orientació sexuals i aposta per una societat que superi estereotips i tracti amb respecte i dignitat la participació i representació de les diferències i diversitats sexuals i afectives. Així mateix el Parlament vol mostrar el seu suport i reconeixement a totes les persones que han estat perseguides o que han patit discriminació o violència per llur identitat o orientació sexuals. I també vol expressar la seva, la seva voluntat d'assegurar el compliment d'aquesta llei, que recull les demandes històriques de moviments i associacions que han liderat durant dècades la reivindicació dels drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals que han assolit legalment un reconeixement social i polític que se'ls havia negat, però que, malauradament, encara estan lluny d’una plena normalització. En motiu d’aquesta jornada, doncs, el Parlament de Catalunya condemna les actituds de rebuig, de prejudici i d'hostilitat contra lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals. Aposta pel reconeixement de la llibertat i la igualtat entre totes les persones en una societat democràtica i plural i fa una crida a tots els poders polítics, institucions, entitats i col·lectius i a tota la societat civil per erradicar tot tipus de discriminació i violència per raó d'identitat de gènere o d'orientació afectiva i sexual. A Catalunya, i així ho reconeix la llei, totes les persones han de poder viure llurs diferències de gènere o sexe en condicions d'igualtat, equitat i llibertat. Palau del Parlament, 17 de maig de 2016. L'any 1970, arran de la presentació a les Corts de la Llei de Perillositat i de Rehabilitació Social, es va crear el Movimiento Español de Liberación Homosexual. El 1975, a la mort de Franco, naixia el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, constituït per activistes que reivindicaven la normalització del fet homosexual després de dècades de repressió per part de la dictadura i de discriminació per part d'amplis sectors de la societat. I el 1976, ara fa 40 anys, naixia el primer centre LGTBI de l'estat espanyol, l'Institut Lambda, avui Casal Lambda, que és, sens dubte, una de les referències a tot el país per la seva tasca d'incidència política i de divulgació dels drets i de les llibertats sexuals de les persones a tota la societat. Per commemorar, doncs, el 40 aniversari del Casal Lambda, rebem el seu fundador i actual president d'honor, el reconegut heraldista i genealogista i reputat activista pels drets de les persones homosexuals, el senyor Armand de Fluvià. Digníssimes autoritats, representants del poble català, amigues i amics, companyes i companys. Sincerament, agraeixo molt l'honor que m'heu fet de poder, un dia, en un dia tan assenyalat com avui, dirigir-vos la paraula. Crec que en nom d'una immensa minoria de dones i homes homosexuals, bisexuals i transsexuals que han estat, i encara estan, al llarg de gairebé 2.000 anys, marginats, oprimits, reprimits, vilipendiats, execrats, cremats, vexats, torturats físicament i psíquica, mutilats físicament, en base a suposats manaments de divinitats, es diguin Déu, Javé o Alà, i parlant en nom llur. Si us plau, no digueu que estic fent victimisme perquè tot això és demostrable documentalment. El moviment Gai, com ha estat dit, es va iniciar a Catalunya i a l'Espanya el 1970, fa ara 46 anys, arran de la presentació a les Corts Franquistes de l'avantprojecte de llei de peligrositat i rehabilitació social, en el qual s'estatuïa que els homosexuals, pel simple fet de ser-ho, érem un perill per la societat i els homosexuals, també per definició, uns corruptors de menors. Per la medicina, érem uns malalts mentals, com també ha estat dit, amb un instint desviat. Pels, per l'Església, érem els pitjors, els pitjors dels pecadors. Fins que un papa, em sembla que era eh, Pius V, va dir de la sodomia pecatum illut horribilem inter cristianos non nominandum. O sigui, un pecat tan atròs que no es podia ni tan sols esmentar. I per a la societat, el pitjor del pitjor, l'escòria de la societat. Homes, els homes, que havíem abandonat la condició de mascles per esdevenir donetes. Hi va haver mares, jo les he sentit, que deien que preferien un fill assassí o mongòlic a un fill marieta. Aquesta llei va establir uns locals, dos centres de rehabilitació, d'homosexuals. Rehabilitació volia dir convertir-los en heterosexuals, no? I una va i una altra a Huelva. No me'n recordo quina era, però amb un anaven els que en aquella època es consideraven homosexuals de naixement, que eren, diem-ne, les mariquites, que més se'ls notava que tenien pluma, i els que ho eren per vici. Mm? I aleshores allà podien estar sentenciats pels tribunals de perillositat social d'un a sis anys. Uh, què feien per rehabilitar-los el sistema? Doncs molt fàcil. A més d'unes plàtiques amb sacerdots i una sèrie de visites amb, amb psiquiatres i psicòlegs, el treball. Tal com en, la, en, la, en els camps de concentrament nazis a l'entrada hi havia un cartell que deia Arbeit macht frei, el treball us fa lliures, en aquests centres de rehabilitació el treball. I què feien els homosexuals que estaven allà? Doncs pilotes de futbol, sogues per la marina de guerra i parquets de fusta pels terres. Doncs bé, davant d'aquest avantprojecte, Francesc Francino, que en pau descansi, i jo vam dir prou. No podíem permetre que aquesta barbaritat fos aprovada i vam decidir que calia fer alguna cosa. El primer que vam fer, mireu si n'érem d'ingenus, va ser enviar una carta anònima i sense remitent a tots els bisbes procuradors en cors, perquè els bisbes eren procuradors en cors en aquella època. I seguidament, l'associació gai francesa Arcadí va enviar a tots els procuradors, perquè els hi vam donar les adreces, els, eh, uns fullets sobre temàtica homosexual i la llei i, i la, la, la llei i l'homosexualitat. No? Vam tenir un èxit, va ser el primer èxit que ens va encoratjar, perquè es va debatre en el Parlament i en comptes de ser condemnats pel simple fet de ser-ho, era pels que cometen actes d'homosexualitat. O sigui que si en cometies un, no eres encara un perill per la societat, però dos ja sí. La policia, la Guàrdia Civil o la veïna del costat que et veia eh, amb, una, amb una actitud no massa, eh, no massa moral, doncs et podia denunciar a la policia. Vam aconseguir reunir una colla de companys que ens reunien per grups de sis o set una vegada a la setmana en cases diferents de nit i entrant i sortint d'un en un perquè els serenos o els vigilants no s'exhibessin a la policia. D'aquesta manera va néixer el MEL, el Moviment Espanyol de Liberació Homosexual. Francesc i jo vam comprar amb un nom fals una multicopista de segona mà i la vaig amagar a la carbonera de casa, també amb una màquina d'escriure, vella, vam començar a editar el butlletí mensual a Gois. Tota la vida recordaré el moment de la primera volta de manivela, amb les mans i les cames tremoloses, i li vaig dir al francès «T'adones que des d'ara ja som delinqüents?» Evidentment, per associació il·lícita i propaganda il·legal. El butlletí l'enviàvem a París, des d'on el director d'Arcadí el remetia els herois subscriptors que, vencant resistències, resistències i pors, volien rebre'l, i els intel·lectuals, artistes i progres d'aquella època que consideràvem que els podien interessar. La por també la passàvem cada vegada que, portant els originals ciclostilats a Perpinyà, passàvem per la frontera perquè la policia o la Guàrdia Civil no ens registrés i no ens els trobés. Gràcies a la nostra lluita constant i les nostres campanyes, vam anar aconseguint, primer, el 1978, s trets de la Llei de Prioritat Social, el 1980, la legalització dels col·lectius de gais i lesbianes, les reformes del Codi Penal i el de justícia militar, el 1990 que l'OMS retirés l'homosexualitat de la llista oficial de malalties mentals. I finalment, el 2005, vam aconseguir al nostre Parlament el dret a l'adopció i el matrimoni igualitari a nivell estatal, passant a tenir els mateixos drets que els heterosexuals. I també va ser un triomf a nivell d'Europa les resolucions del seu Parlament relatives a la igualtat de drets de gais i lesbianes i a la lluita contra la discriminació i contra l'homofòbia. Van sent tants prejudicis, ho hem aconseguit lluitant sense descans per la igualtat de drets, perquè sense aquesta lluita no ho haguéssim aconseguit, com tampoc ho haguessin aconseguit les dones si no lluitaven per elles o els negres Estats Units en la seva lluita. Tots aquests guanys han fet aquesta, aquella retrògrada i cavernícola Espanya, eh, perdó, que sigui avui un referent mundial per tota aquesta immensa minoria. Som també la primera autonomia de l'Estat i el primer país de l'Europa en tenir una fiscalia per als delictes d'odi i la discriminació. Així mateix, treballant conjuntament amb diputats del nostre Parlament, hem aconseguit una llei el 2 d'octubre de 2014 que garanteix els drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals, transsexuals, transgèneres i intersexuals per tal de foragitar tota mena de fòbies contra la diversitat sexual. Aquest crec que ha de ser ara l'objectiu principal dels nostres col·lectius i per facilitar-ho el que volem, el que demanem del nostre govern, i fins i tot ho exigim perquè ens ho mereixem en es creix, és que aquesta llei no quedi en una mera declaració verbal d'intencions i tingui una immediata efectivitat, se la doti d'un pressupost i que les sancions que hi són incloses tinguin efectivitat. Així ho esperem i ho desitgem. Moltes gràcies. Catalunya disposa de mecanismes per protegir la diversitat sexual i afectiva de les persones. Una d'elles, la llei a la que feia referència el senyor Armand de Fluvià de l'any 2012. Però encara abans, l'any 2007, es va constituir el Consell Nacional de Lesbianes, Gais, Bisexuals, Transgèneres i Intersexuals, un òrgan consultiu que integren les associacions i les institucions. La seva presidenta ens vol adreçar unes paraules. La consellera de Treball, Afers Socials i Famílies, l'honorable senyora Dolors Bassa. Bona tarda a tots i a totes. Bona tarda, presidenta, diputades i diputats, entitats, senyor Armand eh, i tots els que som aquí. Bona tarda. Com deia el senyor Armand, ara fa 36 anys que l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista de malalties mentals. Només aquests anys. Per això aquesta data tan important per celebrar com a Dia Internacional contra l'homofòbia, la lesbofòbia, la transfòbia i la bifòbia. Des de llavors hem recorregut un llarg camí, però ja abans, com com molt bé explicava el senyor Armand de Fluvià. Però encara ara la discriminació i l'opressió que pateixen les persones de LGTBI encara està molt lluny de ser eliminada totalment. Per això és necessari continuar avançant. Per això és necessari la feina que fem, no només avui com a reivindicació, com a dia internacional, sinó la feina que fem dia a dia. La feina que fem, com es deia, amb aquest Consell, amb totes les entitats, perquè la LGTB-fòbia és de les microfòbies i també de les agressions externes. A hores d'ara, 76 països al món són, encara hi tenen lleis de penalització dels col·lectius. En aquests 76 països del món, les persones LGTBI són considerades il·legals. Abans ho comentàvem amb el senyor Armand. I d'aquestes quatre països encara hi ha la pena de mort per a aquestes persones. Per tant, hem avançat molt, es deia abans. El 2004 vam fer un pas endavant legislativament reconeixent el dret d'adopció a les parelles del mateix sexe. El 2005 vam fer un pas endavant ja podem dir que tenim una àrea de govern de forma transversal i actualment continuem tinguent aquesta àrea de forma transversal, una direcció general de la igualtat des de la Conselleria o el Departament que encapçalo que en nom del govern el que fa és dir prioritzem les polítiques d'igualtat. És veritat que ens queda molt per fer. Cada dia ens continuen arribant denúncies, notícies, vivim situacions de discriminació diversa i agressions des de verbals, físiques o psicològiques. Les agressions contra els drets de les persones del col·lectiu LGTBI són un degoteig constant, però això ha de generar el rebuig i en aquí avui, com a Dia Internacional, ho hem de saberar fermament. Hem de seguir construint en base als drets de les persones, perquè només amb aquest reconeixement dels drets de tots iguals podem construir un nou país. La construcció dels drets cal que reculli també tota la diversitat. I avui, 17 de maig, és un dia de forta reivindicació. És, una, és un dia de crida d'atenció a les administracions, de crida d'atenció a tota la gent del país. És, una, és un dia en què cal fer visible tot el col·lectiu, la G la L, la T, la B i la I. Perquè parlar de LGTB fòbia ha de ser anul·lat totalment de les nostres paraules. El compromís del govern és seguir desplegant polítiques que acabin en aquesta discriminació, que rediquin qualsevol fòbia. Per tant, el desplegament legislatiu d'una llei, que a partir de l'últim dia que vam fer el Consell, sabeu que estem posant en mans. I, per tant... La construcció d'aquesta nova república ha de comportar sobretot aquesta igualtat de drets. Hem signat un conveni de col·laboració amb el síndic de Greuges, també avui present, per promoure la igualtat de tracte i la de no discriminació de les persones lesbianes, gais, bisexuals, transexuals i intersexuals. També estem treballant amb el Departament de Salut per facilitar les targetes sanitàries i hem d'arribar a acords en el món local. Hem començat a posar les primeres pinces perquè en el contracte dels programes del món local ja hi hem posat una fitxa, una nova línia específica destinada a subvencionar plans i mesures d'igualtat per a les persones i, per tant, igualtat pels col·lectius LGBTI. Tot plegat són mesures petites, però mesures que poden portar molt, que ens porten a fer passos a assolir, assolir allò que volem definitivament, la no discriminació de qualsevol persona. Estic convençuda que tots junts, amb diàleg, amb col·laboració, ho podrem aconseguir. Fem un pas endavant per garantir que a casa nostra es pot estimar i es pot estimar en plena llibertat. Clou als parlaments d'aquest acte institucional la molt honorable senyora Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya. Consellera, diputades, diputats, síndic, Armand de Fluvià, senyores i senyors, és un plaer i és un honor per al Parlament acollir aquest acte, tot i que, com se sol dir, tant de bo no l'haguéssim de fer. Tant de bo no hi hagués cap cas de discriminació, injustícia ni violència per raó de la identitat de gènere o l'orientació sexual. Ni aquí ni arreu del món, però malauradament no és així. Els actes sexuals consentits entre persones adultes del mateix sexe són perseguits per llei en un 40% dels estats membres de les Nacions Unides. Un 40% d'estats membres de les Nacions Unides. I fins i tot mantenen la pena de mort vigent uns quants països contra l'homosexualitat. I la diversitat sexual i de gènere és reprimida socialment reprimida socialment en la major part del món. I aquí, a Catalunya, com ha explicat Armand de Fluvià, gràcies a la lluita persistent portada a terme des de les entitats, el nostre país s'ha anat dotant d'instruments legals, d'eines per a la igualtat de drets, d'eines per combatre aquesta discriminació. En aquest sentit, el Parlament, que representa políticament el poble de Catalunya, ha atès aquesta lluita, se n'ha fet resó i ha treballat per oferir instruments propis a Catalunya. El màxim exponent d'aquest treball és la llei que ja se n'ha parlat del 10 d'octubre del 2014 per a garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per a erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. Així mateix, el compromís de la Cambra amb la lluita contra la discriminació per raó d'orientació o identitat sexual es posa de manifest en l'adhesió a aquesta data de celebració des de l'any 2012 i amb les declaracions institucionals que refermen i donen solemnitat al posicionament dels representants de la ciutadania. Un compromís que s'ha estès a situacions que excedeixen al nostre territori i les nostres competències. L'any 2000, per exemple, el Parlament instava el Govern de l'Estat a elaborar una proposta que impedís la incorporació a la Unió Europea dels països que no haguessin despenalitzat completament l'homosexualitat. L'any 2002 es demanava una protesta formal de l'Estat envers els casos de condemnes per homosexualitat a l'Aràbia Saudita i a Egipte. L'any 2004 es va demanar al govern de l'Estat que prohibís les concentracions feixistes que fessin apologia de la violència, la xenofòbia i l'homofòbia. És a dir, a Catalunya hi ha igualtat de drets formal. Comptem amb una llei específica per combatre la discriminació i la institució que representa la ciutadania del país ha mostrat un posicionament majoritari i inequívoc en favor dels drets del col·lectiu LG TBI La realitat tanmateix no és del tot satisfactòria, no ho és. La igualtat i la protecció que ofereixen les lleis no és garantia de que siguin efectives. A la nostra societat encara es pateix discriminació per raons d'identitat i orientació sexual. Es viu en situacions injustes, hi ha casos de vexacions i fins i tot de violència i sovint encara hi ha por de denunciar-ho. Encara per viure una pressió social que porta a moltes persones a amagar aquest perjudici sofert. Per això, en aquesta data assenyalada, en aquest Parlament que intenta construir un país nou, un país més just i més lliure, hem d'imposar-nos l'objectiu de garantir la igualtat de drets efectiva de totes les persones, amb independència de la seva identitat i orientació sexual. Hem d'acabar amb tota discriminació hem de poder oferir dignitat, seguretat i protecció al col·lectiu LGTBI. La Catalunya que volem ha de tenir la igualtat, el respecte i la llibertat com a valors nuclears, ser i viure en plena llibertat. És la Catalunya que volem, és la Catalunya per la qual treballem i és la Catalunya per la qual continuarem treballant. Moltes gràcies. Edward Benjamin va passar a la posteritat amb el nom de Benjamin Britten. Se'l considera el millor compositor anglès del segle XX. Va rebre distincions i fins i tot el títol de Baró de Britten d'Aldeburg, un reconeixement nobiliari a la seva obra cultural. Entre les seves composicions més reconegudes la famosa mort a Venècia. I a Aldeburg s'hi celebra encara un dels festivals de música més importants de tot Anglaterra. Però malgrat els reconeixements, la seva vida personal i privada va patir en primera persona la discriminació i la repressió i el desprestigi per part de molts. Britten era homosexual i va ser víctima de l'homofòbia. En homenatge a totes les persones que en algun moment han estat discriminades si han sentit per causa de la seva tria sexual o de la seva condició de gènere, els convidem tot seguit a escoltar dues peces de Benjamin Britten, David of the White Rock i Bunny at Morn, interpretades a càrrec de l'arpista Evelyn Lovell i la soprano Laia Santanac, membres del Conservatori Superior de Música del Liceu. Amb la seva interpretació, amb la seva actuació, cloem aquest acte. Moltes gràcies a tothom per haver vingut. Bona tarda. you um.